Si apagaran la llum, no. Primer de tot, agrair-vos l'assistència. La xerrada és per vosaltres, els que esteu aquí. Molts ho veuran per internet, ho veuran d'una altra manera. Jo voldria dir això, que després trobo comentaris per internet de gent que espera que si dic Alfons el Magnànim, que faci una biografia sencera d'Alfons el Magnànim. No és el cas, no? És una conferència de coses d'història i tots ja estem més o menys assabentats. Igual que dir Nàpols, se sap trobar en el mapa. Llavors, estem parlant de reis antics i dins d'un acord. Jo no he vist mai un rei que fes classes d'història a la universitat, per exemple. És a dir, que és difícil reconstruir-ho. També aquella gent, per bé o per mal, es van salvar de moltes coses, per exemple, de llegir Descartes. És a dir, és un món a part ideològicament. Per tant, no podem fer allò de dir, per exemple, quan veus un rei amb un astròleg al costat, no riure, de dir, home, l'astròleg, això... Si aquella gent hi creia, encara que fem comèdia, també hi hem de creure, no? És a dir, que és tot un global, no només el que diu un document, no només el que pensem nosaltres ara, al segle XXI, sinó el que pensava aquella gent. Una altra cosa important és la manera que tinc de dir les xerrades, perquè també hi ha gent que està, molta gent, i és normal, que esperen una xerrada lineal. És a dir, una cosa que va passar el 1400, després es va al 1401, i així anar fent, no? Jo vaig fent salts, no? Simplement perquè busco les decisions, no? Hi ha fets que han succeït i busques allà on es va fer la decisió. Que segurament no està escrit. Aquells reis no eren influencers i anaven tot el dia amb l'Instagram, allà filmant-se amb ells mateixos, explicant el que havia menjat i tot, no? Simplement queda una documentació que pot ser molt sovint propaganda, no? Val. Aquesta xerrada ja, és a dir, amb la mateixa hipòtesi, però amb un altre format, l'havia preparat per a en Lluís Botines, jo li dedico aquesta xerrada amb ell. Va, comencem. Li deia, o sigui, ara començaré a fer un spoiler un moment de la xerrada. Els dos trastàmeres que diuen que són trastàmeres que criden més l'atenció són Alfons el Magnànim i el Ferran el Catòlic. Hi ha l'Isabel la Catòlica, però aquesta senyora funciona a part. Per tant, me centraré primer en el rei Ferran, per després anar a buscar l'Alfons el Magnànim, que de fet és el protagonista de la xerrada, ell i la seva gent. Llavors, per exemple, en aquest mapa ens assenyalen en blau els territoris on ell hauria sigut rei. Falta un altre color, que és els territoris on va tenir influència, perquè la influència des de Nàpols era immensa. Ho podem trobar, per exemple, en vida d'Alfons el Magnànim, va caure l'imperi bizantí i precisament el van anar a buscar amb ell, per veure si el podia salvar, a ningú més que amb ell. El que passa que tenia una cosa al foc i no va poder, no? Però la bona intenció hi era. Llavors, el tenim a Egipte, el tenim a Castella, contínuament. Portugal, que també existeix, com Terol, doncs també el tenim, sobretot també els trastàmeres, i el que se'n diu el Casal de Barcelona, jo prefereixo dir-li així, també el tenim sempre a Portugal. Però primer mirem el rei Ferran, figura que és aquest, broteja una mica, després el veurem que encara brotejava més de més jove, abans de conèixer la Isabel la Catòlica. Ensenyava aquest escut perquè és un dels escuts que va fer servir i crida l'atenció, perquè hi ha Castella i Lleó, hi ha Nàpols, també, hi ha, ara en diguem bandera catalana, però era la bandera d'una família, hi ha Granada, també, hi ha Sicília, i això seria quan aquest Ferran el Catòlic hauria anat a Nàpols perquè els Anjou, durant 10 minuts, un quart d'hora, van prendre Nàpols. Llavors ell va anar, el gran heroi, de fet el gran heroi no va ser ell, era el que portava l'exèrcit, evidentment, que el coneixem com a Gonzalo Fernández de Córdoba. A Nàpols no hi va deixar res, perquè el virrei que va quedar a Nàpols era en Joan Ramon Fol de Cardona, no pas ell. Era un senyor que anava als llocs i després no deixava cap mena de traça, no? Només el nom. Això ho dic per una cosa, no? Perquè aquest Ferran el Catòlic, ara ho anirem mirant una mica més, el veiem actuant en aquests territoris on hi hauria anat Alfons el Magnànim,
el veurem actuant d'una altra banda, per exemple, al Regne de Granada, a Andalusia, a les Canàries i allà a tot arreu del món que vulgueu. No faré tampoc la biografia sencera, però ja dic que aquí el personatge, en tot cas seria el magnànim. Aquí us els ensenyo el quadre del mig, l'he escapçat perquè és molt llarg. Aquí el Ferran estava en un racó, l'he posat així un de més jove, que ja es veu que broteja i va vestit així com si acabés de netejar el palau, i llavors la reina Isabel ben arreglada. Llavors, en un moment en què hi ha tot de Ferrans i Isabels, o sigui, que són o matrimonis que gairebé es van fer, no? Us ensenyo 3 i encara en sortirà un altre després, no? Per exemple, en Ferran de Nàpols. El rei Ferran de Nàpols, fill del magnànim, amb l'Isabel de Claramunt. Aquests Claramunt seria una branca dels Cardona que haurien anat a Sicília en temps de Pere el Gran. Aquí va haver una vaga de pintors a Nàpols, perquè el pare del magnànim es va fer pintar de totes les maneres, però els fills no. Jo he trobat una escultura que va pentinar com el pare, però són detalls a part, no? Tenim els reis catòlics o mediàtics, perquè són els coneguts, Ferran i Isabel, i els poso perquè encara hi ha un altre que ben bé no va ser un casament, que seria el fill de Ferran de Nàpols, amb la filla del Ferran el catòlic, l'Isabel. Aquí també va haver vaga de pintors, perquè aquest Ferran II de Nàpols, aquest dibuix és molt posterior. Llavors, mirem l'Isabel, perquè si ho mirem, o sigui, tenim la pressió de com veuen el món des de Castella, llavors aquesta unió del rei Ferran amb la reina Isabel, per ells, segurament a nivell intel·lectual no, però a nivell popular sí, que és la unió d'Espanya, tal com és ara, etc. En tot cas seria aquesta noia, l'Isabel, Isabel d'Aragó i de Castella, la filla de tots dos, que hauria sigut princesa d'Astúries, princesa de Girona, en tot cas els pares no, una cosa o l'altra. Va jurar uns capítols matrimonials amb Ferran II de Nàpols, es veu que no es van casar, però que ha sigut un altre cas d'un Ferran i una Isabel. De fet, perquè us feu una idea, el 1492 aquesta noia tenia 22 anys, llavors eren majors d'edat en 14, vull dir que feia molts anys que corria pel món. El casament els va fer, Ferran II de Nàpols es va casar amb la mare de la seva cosina, que això ho he fet a casa meva, si jo em casés amb la mare de la cosina, amb la seva tieta es va casar, amb la germana de la seva mare. Però bé, aquestes coses de l'acord són diferents que nosaltres, no? Ella va morir a Saragossa, de part, tot i que estava casada a Portugal. De fet, es va casar 2 vegades a Portugal, per això veiem un interès de tenir-hi algú a Portugal. Però aquest interès és antiquíssim. O sigui, si mirem les genealogies de Castella, de Portugal o d'aquí, d'aquesta corona catalano-aragonesa o valenciana, és una endogàmia, es van casant durant segles, no? El primer amb el que es va casar, un tal Alfons, va caure al cavall. Hi havia un testimoni que ens hagués pogut dir què és el que va passar, però encara el busquen. Llavors es va casar amb aquest Manuel, el rei Manuel, que això és molt curiós perquè ens remet a Villena. Després parlarem un moment de Villena, però allà tots els Manuels eren de Villena. Tot i que es va casar a Lisboa, doncs va anar a parir a Saragossa. La clínica no era bona perquè s'hi va morir. Llavors va tenir un fill, que aquest també per la historiografia castellana que ha sigut molt important, que és Miquel de Pau, o Miguel de Pas. Va morir en 2 anys a Granada, mal moment per portar-lo a Granada, però ja li volen colmar tots els títols que van poder, tots. Però també va morir. O sigui, hi ha totes les gràcies, per això tot hagués anat d'una altra manera. Hi ha més Ferrans, ara en aquest cas sense Isabels, però aquest personatge que m'ha cridat molt l'atenció, l'hauríem d'anar a buscar a Nàpols, Ferran d'Aragó i Guardato. Guardato, és la seva mare, la Diana Guardato, han decidit que aquesta senyora era una concubina del rei Ferran, no sé, el pare d'aquest, no? Van tenir 4 fills, és un concubinatge llarg. El que passa és que com no saben qui és, doncs, bueno, és una senyora que passava per allà. De fet, és una gran senyora, ja tenim coses d'ella escrites, no? Si ens fixem en aquest quadre, a més l'he analitzat amb la intel·ligència artificial de totes les maneres, de manera que ens diu que, bueno, m'ha dit, no?, que tota l'orla de fora, els escuts i aquest text que hi ha a sota sí que són més moderns. Aquí he posat la data que creuen, no?, 1657, però el que és el retrat en si és més antic.
Força més antic. Això potser voldria dir que l'havien copiat, això ja no ho sabem, no? En tot cas, si ens fixem en els escuts de dalt, tenim a la dreta, a la meva dreta, a aquesta dreta, el dels Cardona, l'escut familiar dels Cardona, i a l'altra banda hi ha Nàpols i la família del Casal de Barcelona. L'únic que hi ha una barra més. No sé si és un error del pintor o al revés, ens estava donant una indicació que poder aquest, perquè esclar, si aquest ens diuen que és il·legítim per part de mare, però també ho seria per part d'àvia, que seria aquella, la Giraldona Carlino, una mistançada d'Alfons el Magnànim, és a dir, una senyora que passava per allà, però mira, va fer reis, ducs i cardenals. Bé, en aquests escuts no hi ha cap brisura, és a dir, la brisura és... Els que eren il·legítims ho havien de marcar en el seu escut, que eren il·legítims, en el sentit que tenien el dret de portar l'escut del seu pare, però clar, el pare igual tenia un fill legítim i el podien confondre amb il·legítim. Una brisura, després en veurem alguna, per exemple, podria ser el canvi de l'escut, que fos un romb, i amb això estàs dient, és il·legítim. Doncs aquest el van pintar sense cap mena d'il·legitimitat. Ben curiós, no? Llavors, en el text de sota, que hi ha un text, és un text força interessant, he resaltat simplement una frase, n'hi ha més, que diu: el senyor rei católico don Fernando, su primo, le recibía en pie dándole despuesilla. Això jeràrquicament, si us ho imagineu, no? És a dir, el rei catòlic posem que està assegut, entre l'altre s'aixeca, li dona una cadira i després no diu si s'asseien tots dos a la vegada o primer un o després l'altre, no? Però jeràrquicament el situa per sobre del rei Ferran el Catòlic, almenys el que nosaltres coneixem. Això que fossin cosins, també, diguem-ne, amb les genealogies que ens donen per correctes, ben bé no serien cosins, haurien tingut dos besavis en comú, precisament els que van guanyar el compromís de Casp, l'Eleonor d'Aragó o d'Alburquerque i en Ferran d'Antequera. Si, per exemple, el meu cosí tenim 4 besavis en comú, però amb el seu fill en tenim 2, no? O sigui, serien cosins segons o cosins valencians, o com s'hagi de dir, no? Ben bé, diguem-ne, tal com ens ho expliquen. Jo he fet un divertimento, les metodologies per saber el passat ja no cal que me les expliquin, jo ja en busco, i amb la intel·ligència artificial, això que us he dit, no? Que vam fer un atac amb els quadres, el que vaig demanar-li és que la semblança que hi havia entre aquests dos, quina semblança hi podia haver, però ho vam fer de diverses maneres, vam fer morfopsicologia inclús, no? És a partir de la forma de la cara endevinar com eren, no? I és molt curiós perquè la màquina va acabar dient, i no per donar-me la raó, que la possibilitat que fossin la mateixa persona era d'un 50 o un 60%, que fossin pare i fill era un 25-30% i que fossin cosins d'un 10-15%, no? Això també pot ser que no vulgui dir res, és a dir, que el pintor que va pintar això s'hagués basat en aquesta cara per fer aquesta d'aquí, o al revés, o alguna cosa així. Per tant, diguem-ne, a vegades s'han equivocat o el que sigui. Hem trobat Ferrans i Isabels, encara en trobarem un altre, Ferran i Isabel, just en el mateix moment. Primer busquem senyores del rei Ferran el Catòlic, però només en tenia una. De fet, si les féssim totes, ens diríem un simposi d'unes setmanes, però una de les que podem destacar, ben coneguda, és l'Aldonsa Roig d'Iborra, que després va tenir un casament bo amb el gran Càster Pinós, d'aquests que tenim oblidats, i a més, la descendència hi tenim, el seu besnet era el Sant Francesc de Borja, besnet d'ella. Aquesta Roig la podeu veure també com a Ruiz, i això podria ser, si mireu el Ruiz de Corella, aquest Ruiz de Corella es converteix sovint en Ruiz, en Rui o en Roig, no? Podria ser que fos d'aquesta família, que sempre estan a treballar darrere les cortines per fer moltes coses, no? He destacat un fet, aquí en vermell, que és que va mantenir el contacte amb el rei Ferran, o sigui, de fet ja en van tenir almenys un fill, a qui, segons la tradició, acompanyava sovint vestida d'home. Això, clar, quan ho llegeixes, dius, qui era que anava al darrere d'un Ferran vestida d'home? Doncs en el Quixot hi ha la Dorotea. La Dorotea, precisament, i més ho diu explícitament, que don Fernando no li fa cas i li aconsellen que es vesteixi d'home i vagi darrere seu. Llavors, en aquest capítol del Quixot, mirat d'aquesta manera, potser ens està dient moltes més coses de les que podem saber a través de documents, perquè la Dorotea va buscar a Cardenio, no haurien de tenir cap mena
de por de dir que Cardenio és Cardona, en tot cas hauríem de saber quin dels 15.000 Cardones, això és una altra història. Cardenio el que li diu és Don Fernando va a darrere de Lucinda, però Lucinda és meva. Ja parlaré, aviam si ho podem arreglar, no? Aquesta Lucinda, allò que també dius Lucinda, a mi em sona molt Lucinda. Bueno, doncs agafeu l'Amadís de Gaula, i no cal que us el llegiu tot, ben bé al principi ja parla de la Lucinda. És que ja podíem lligar caps, però el que ens trobaríem no seria aquestes persones tan evidents, els reis, no? Sinó, com deia en Josep Pla, qui ho paga tot això, no? Que tenim uns banquers a darrere que són els que mouen els fils, però al final ningú en parla, no? Mirem dels frontals, no? Els que donen la cara o els que us donen els documents. En tot cas, de tot això del Quixot sobre la Dorotea, en destaco aquest tros, però per mirar-lo amb els ulls d'aquesta senyora, que seria la Luisa Isabel Álvarez de Toledo, no és parenta meva, es diu Álvarez per això, la duquesa de Medina Sidònia, que té una obra molt curiosa, perquè ella tenia accés als papers de casa seva, de fet tenia l'arxiu més gran d'Europa, i amb les seves teories o veritats era llegir-ho amb els seus ulls, no? Perquè ens diu que aquesta Dorotea es, como quien no dice nada, la heredera por línea recta de varón del gran reino de Micomicón, que això s'ha decidit que era una fantasia de l'autor, però l'última frase es diu de Guinea ha venido. Esclar, l'Álvarez de Toledo de Guinea n'ha parlat molt, perquè a casa seva, allà a Medina Sidònia, tenien port, aquest port també feien viatges a Amèrica, i ella mirant aquella Guinea, que nosaltres a la ciutat d'Àfrica, diu, aquests productes que arribaven a Medina Sidònia no eren d'Àfrica, eren d'Amèrica. Amèrica ella diu, és que això venia de la Guaiana, i després en tot cas li haurien canviat el nom. Ara ens faria ballar el camp, no? De dir, no pot ser, perquè això o l'altre, no? Però era mirar amb els seus ulls, continuarem per aquesta línia, perquè també defensava que el regne de Granada, aquest regne, doncs, tenia possessions a Amèrica, no? I llavors allà tenim algunes dones, perquè el regne de Granada va esputar des de dintre del palau. Al principi amb una senyora que es deia Soraya, que vol dir resplendent en àrab, que seria la Zoraida del Quixot, o la Zoraida de Memòries d'un cautivo, però encara tenim una altra senyora, també, ara el mirarem, però fixeu-vos que diu, el que demana és que le desfaga un tuerto o agravio que un mal gigante le tiene fecho. Ja que el mal gigante ha de ser una persona molt poderosa, podríeu pensar, l'emperador Carles, no? De fet, mirant-ho amb els ulls d'aquesta senyora, no els meus, sinó els d'ella, seria Felip II, perquè amb el Felip II aquesta no el podia ni veure de cap manera, i va escriure llibres i llibres en contra seva, no? Però si fèiem aquesta hipòtesi, basant-se en aquesta senyora, de que aquesta heredera per línia recta de Barón, aquest regne, seria part Granada, part algun lloc d'Amèrica, Mico en llatí vol dir resplendent, precisament, Soraya vol dir resplendent, diu al final de tot princesa, en àrab també princesa vol dir Soraya, no? O sigui que sembla ben bé, amb dues llengües ho tindríem arreglat. Perquè el curiós, perquè el que estan fent és Trastàmeres i el rei Ferran, és que tenim aquesta senyora, la Sor Isabel de Granada, Aisha, que era la filla de Boabdil, i fixeu-vos que, això són pàgines web andaluses, que diu, fue esposa o amante del rei Fernando el Católico. He posat Baudili, perquè tant l'Álvarez de Toledo com una crònica d'un tal Hernando de Baeza no li diu Boabdil, li diu Baudili, escrit així, jo no ho he traduït, està escrit així, tal qual, no? Esposa o amante. Dius, bueno, ja veurem tot de reis que tenen la seva senyora oficial i la querida. A Granada funcionava diferent. Totes les dones tenien la mateixa categoria, no? Perquè s'hi podien casar més d'una, no? Això que fos esposa del rei Fernando ens faria veure un Ferran que no era catòlic, era en tot cas musulmà, que dius, mira, saps què? Me canvio i així puc tenir una o dues, no? Aquesta senyora era Clarissa, després, com a Sor Isabel. Les Clarisses és molt important que tenen un nom dins del monestir i un nom a fora, que no han d'aguantar el rei. Llavors, diu que van tenir un fill, Miguel Fernández Caballero de Granada. Caballero de Granada és tot el cognom, que seria aquest senyor d'aquí de la barba. Aquest senyor després d'esfigulat coses, bueno, tot un personatge, perquè diuen que havia estat amb el secretari d'en Da Vinci, havia estat amb en Maquiavel, era marquès de Priego, ara ho mirem,
Però el que destaca més és que va ser governador d'un lloc d'Amèrica, que ara és Colòmbia, però llavors era Nueva Granada. I això fa gràcia, no? Si fos realment aquest senyor, de fet seria net de Boabdil, de Granada, doncs que després estigués a Nueva Granada, no? És una cosa, un detall molt simpàtic. Bé, ens diu que era el marquès de Priego, llavors aquí ha escrit això, no sé qui és, ho he agafat perquè de tots els textos que he vist aquest era més interessant, perquè hi ha això que de no saber ben bé, però diu, hi ha aquí la duda de que pudo ser hijo del gran capitán. El gran capitán ja l'hem vist, que era aquest Gonzalo Fernández de Córdoba. Tenim el nostre gran capità, ara el mirarem, que és en Joan Ramon IV Fou de Cardona. Llavors aquí no sé si el dubte és si era fill d'un o de l'altre o aquest mestre seu, en Pedro Fernández de Córdoba. En tot cas, mirem-ho, perquè és molt curiós també, amb aquests Ferrans que anem trobant, encara en trobaríem més. Fixeu-vos que el Ferran el Catòlic el fan fill de la Joana Enríquez i Fernández de Córdoba amb el rei Joan II, que és el que va guanyar la Guerra Civil Catalana, suposat germà d'Alfons el Magnànim. Llavors, clar, la germanastra de la Joana Enríquez, un detall important, la Joana Enríquez és la filla de l'almirant de Castella, i de Fadrique Enríquez. Fadrique és aquella dificultat de dir Frederic. Doncs la germanastra és la que és casada amb el gran capità nostre, o sigui, el Fou de Cardona. Aquests molts tenim ja retratats, aquestes vagues de pintors, no? I un dels fills era Pere Fou de Cardona i companyia. He posat l'escut de Priego perquè en heràldica els escuts no es poden copiar, ja poden dir el que vulguin, d'allà a terra endins, no es poden copiar. I no són casualitats, no? Bé, ho deixo aquí. De fet, si busquem algun Ferran de Cardona el trobarem, el que passa que ens el posen en una generació anterior i tindríem Ferran de Cardona i Requesens i també Caterina de Cardona i Requesens. I això canviaria tot el món, perquè si busqueu aquesta gent es veu que es van quedar a Palau allà rascant-se el melic, o sigui, no van fer res a la vida, no? El mal gigante potser no era aquest de l'emperador Carles, però sí que aquest l'emperador, aquests emperadors alemanys, sempre quan llegim coses, sempre estan per allà en algun lloc d'Alemanya, i en canvi aquest el teníem aquí a Molins de Rei, el tenim a València, doncs aquest feia vida per aquí. De fet, va entrar a través de la germana de Foix, una altra de les senyores que s'atribueixen a Ferran el Catòlic. Ferran el Catòlic mort, aquesta senyora, la germana de Foix, sí que va anar amb un senyor, bueno, no hem de fer res, encara va anar amb un altre Ferran, que era duc de Calàbria, i dius, bueno, els ducs de Calàbria eren els que després serien reis de Nàpols. Però aquest Ferran es veu que se li va oblidar, o no ho sabia, el van enganyar, o València li agradava, i no va ser rei de Nàpols. O sigui, fixeu-vos si podem trobar Ferrans. No només això, perquè en poc temps hem trobat moltes coses del rei Ferran, fa dubtar si eren 17, si era un, si era el que fos. Aquest també seria el rei Ferran a les Corts. A les Corts, en principi, bueno, jo volia parlar-ne de les Corts, simplement fer un esbós perquè és molt important, sobretot quan ens venen aquestes propagandes des de Castella que diuen el rei era de Aragón, entonces Aragón mandava en Catalunya, i aquí veig gent que es defensa dient no, és que vivia a Barcelona, és que escrivia en català. Dius, és molt barat, és molt poca cosa, no? A les Corts ja veiem el rei allà amb una tarima tot sol, i a baix és la gent que pren els acords, que són els que estan parlant. El rei és una figura decorativa. Simplement el rei convocava les Corts, feia un discurs per justificar el fet que havia convocat les Corts. Aquesta gent parlaven a baix, s'hi podien estar 3 anys de vegades, el rei plantat a la tarima, i quan acabaven, llavors pujaven, potser li preguntaven el nom, perquè en 3 anys podia tenir oblides, Ferran, sí, tinc un cosí que es diu igual, ja hi pensaré, i llavors li deia, mira, ara ben maco, signa tot això que hem quedat, tot un plec de papers, que tot això es compleixi i ara en Puig et donarà el donatiu. I jo deia, sí, el donatiu, això és el que cobrava el rei. Llavors, aquest rei que veiem a Ferran, amb tanta activitat, movent-se aquí amunt i avall, us l'imagineu pel plantat a dalt d'una tarima? No, jo no me l'imagino pas, no? Això ho farem un dia amb la intel·ligència artificial, de colar-li totes les dades que tinc de Ferran el Catòlic per veure quants anys hauria d'haver viscut. Aquestes Corts, per acabar-ho, hi ha les Corts que són catalanes, aquí hi ha la Gran Via, les Corts catalanes, hi ha les Corts aragoneses, que són a part, i les Corts valencianes. En tot cas es trobaven tots tres territoris
amb tres braços, el reial, l'eclesiàstic i el militar, 3 membres de cada braç, 3 membres, i cada un dels membres d'un dels territoris. Ara sí que vinguin aquests i et diguin el rei d'Aragó mandava en Catalunya, és impossible. És a dir, que la piràmide política en aquell temps, a dalt de tot no hi tindríem el rei sol, sinó el rei i les corts. No? La reina la posaríem sobre, o a algun lloc, però la reina feia coses, no s'estava tot el dia banyant-se en llet de burra, al revés, les reines feien un paper, entenc que extraordinari, però fora d'aquest àmbit polític. Una cosa no funcionava sense l'altra, és a dir, com la Terra i la Lluna, que no és la Lluna que gira al voltant de la Terra, sinó tots dos van girant junts. Llavors, per exemple, el Magnànim, quan era a Nàpols, va fer una cosa que és una cosa clàssica per desmuntar una nació políticament, que és atacar la piràmide per dalt i per baix. No? En aquest cas, per baix, els que es puguin organitzar, que eren els remenses, va dir que s'encarregaria de la seva justícia, etc. Els remenses es van aixecar, per fi, tot això es va arreglar molt després, es van armar i per la part de dalt era molt fàcil. Si ell està a la part de dalt, simplement fa un pas al costat, les corts no funcionen i pum, es desmunta tot l'edifici. De manera que després d'aquí ve la Guerra Civil Catalana. No és que el Magnànim odiés Catalunya, sinó sí al sistema polític. Per què? Perquè si hi havia una gent amb empenta que havien de demanar a les corts de fer alguna cosa, les corts eren força conservadores, si estaven 3 anys rumiant, i al final et deien que no. I ara potser direu, no és veritat perquè Jaume I feia el que li donava la gana. I és ben cert, Jaume I es trobava amb una gent a la catedral de Tarragona i diu, què? Em vinc a Tarragona i vinga, va, amb tots collons. I després a València igual, no? I això és completament mentida. Mentida. Però esclar, la crònica aquesta, quan surt un personatge clau, ara començarà a sortir sense parar, és el temps de Pere Terç, o sigui, el Pere el Cerimoniós. És aquest artefacte de propaganda que planten sobre la taula dient, mira, els reis com podrien ser i mira a què ens veiem sotmesos. Sobretot, ho hem d'enfocar ara, a partir d'ara, perquè ara ja hem deixat en Ferran el Cató, aquest ja l'oblidem, pensar en Nàpols. És a dir, si anaven a les corts, aquestes catalanes, aragoneses i companyia, hem d'anar a Nàpols i recuperar-la, de fet, les corts deien que no i que no. Llavors la manera d'aconseguir d'anar a Nàpols és, pam, carregar-te les corts. O anar a un territori on les corts no hi tinguin acció. Anem a buscar una mica els Trasàmares, que de fet, si surt en el títol he de parlar alguna mica d'ells. De fet, el primer Trasàmara que va ser rei va ser Enric II de Castella, que és aquest senyor d'aquí. El quadre és molt més gran, és molt beatífic, i us ha quedat això. Els pares serien el rei Alfons XI de Castella. Si aneu a buscar l'àvia era una Ponce de León, i això ja ho sabem, que els Ponce de León eren els ponts d'Urgell, que quan anaven a León eren Ponces de León, i quan tornaven a ser una altra vegada ponts d'Urgell. De fet, Urgell s'expandeix cap a aquella zona, fins a arribar a Portugal, Galícia, etc. I ens els podem trobar per allà amb tots els noms i amb tots els colors. Perquè l'altra senyora, la Leonor de Guzmán, que curiosament és una ascendent directa de l'Àlvarez de Toledo, que he parlat abans, i ell en parla, doncs la mare d'aquesta dona també es deia Ponce de León, però diu que el biògraf oficial dels Medina Sidònia li van canviar el cognom perquè no se sabés qui era, de quina branca venia. Llavors li van posar Meneses i ja està. I això ho diu ella, diu el biògraf oficial dels Medina Sidònia i ho van canviar. De fet, Alfons XI era casat amb una senyora de Portugal i aquesta, la Leonor de Guzmán, figura que era la seva querida. Però amb aquesta senyora van tenir 9 fills, vull dir que no va ser una cosa d'una nit. La majoria d'aquests fills van ser reis, la següent generació tots van ser reis i l'altra van ser reis i dius, bueno, aquesta senyora Leonor de Guzmán potser l'haurien de pujar més, no? Tant de rang com de relació amb el rei Alfons XI. L'Enric II de Castella serà rei també gràcies al rei Pere. Abans una gràcia sobre aquest senyor, perquè Enric II ha generat un adjectiu en castellà, que és enriqueño, que seria el dicho de una gracia o un favor recordando los de Enrique II, i com a sinònim excessivo. És el moment que va ser rei, teniu tot per tot fins que ha deixat un adjectiu. Va ser rei gràcies a la Guerra dels Dos Peres. Tenim un rei Pere el Cruel a Castella, també hi ha un Pere el Cruel a Portugal,
El d'aquí no era, li deien cruel, però no ho era cerimoniós. I vaig posar d'aquests dos perquè em feia gràcia veure el cruel amb una posició cerimoniosa i, en canvi, el ceremoniós amb una posició cruel, amb el punyalet, destrossant els furs d'Aragó, no? Una mica de confusió, no?, els personatges. Bé, doncs aquests dos es van enfrontar i llavors resulta que el guanyador va ser l'Enric II de Castella, l'Enriqueño. El que destacaria, no explicaré tota la guerra, per un fet clau, que és en el moment en què el Pere el Cruel va llogar la flota genovesa, potser la flota castellana estava pescant sardines, perquè era molt important aquesta flota, però va haver de llogar la genovesa i van anar directes aquí al port de Barcelona. El que va passar és que va explotar una bombarda i segurament el Pere el Cruel llegia molt Aristòtil, llavors va veure aigua i foc i el foc es mantenia, això no pot ser, segons Aristòtil, llavors es va espantar i van marxar, no? Però esclar, gràcies a això, el cerimoniós, que és aquí, no és aquell, és aquest, doncs aquest va poder cobrar un impost extra, que era l'impost del bogatge sobre caps de bou. Això era sempre que algú volgués atacar Catalunya. Dius, aquí s'estan fent uns favors magnífics, perquè, aviam, perquè sabem, a més de 1000 guerres, i podeu veure a la Història Militar de Catalunya de la Hernández Cardona, que és una obra magnífica, que qui volia entrar a Barcelona havia d'anar per un d'aquests dos eixos. L'eix vermell seria Barcelona, Hostalric, Girona i Perpinyà, que després ho van engrandir amb Salses i Figueres, amb els ports de Roses i Palamós també per entrar tropes o menjar o el que fos, i després tens l'altre eix, que és Balaguer, Lleida, i quan arribes a Tortosa ja tens sortida de mar, per tant seria la mateixa funció que Roses i Palamós. Sempre s'ha fet així, Napoleó va entrar pel costat vermell, a la Guerra Civil Catalana doncs al costat groc hi havia Joan II i els altres estaven a l'altra banda, podeu buscar guerres i sempre va ser igual, no? Sempre. Perquè si vols entrar a Barcelona, et trobes que, a part que era la més forta, tot el rerepaís no el guanyes. El primer que fas és guanyar el rerepaís i ja Barcelona cau, no? Per això que dic que tot això és una fal·làcia. Doncs Trastàmeres, hi ha molta... Jo he agafat aquesta que m'ha fet gràcia, de la Wikipedia, i m'ha fet gràcia perquè a dalt de tot hi ha Alfons XI, que llavors era hermafrodita, i tot sol va tenir fills, no? Aquí falta molta gent, això és un caos, per molta, perquè, clar, es generen a partir d'Enric II una branca principal i després una branca secundària. Els de la branca secundària es casen amb els de la branca principal, cosins amb cosins. De vegades hi ha dobles casaments de cosins que es diuen igual. Els fills es tornen a dir igual, per tant, el número de Maries, Leonors, Enrics i Joans es va multiplicant i multiplicant, al final no saps qui és qui. Per exemple, si agafem, ens diuen la reina Maria de Castella. Dius, vale, que hi havia una reina que es deia Maria i estava a Castella. Dius, no, la reina Maria de Castella estava a València. Llavors, la reina Maria que estava a Castella, com es deia? I es deia Maria d'Aragón, però no estava a Aragó, no? Estava a Castella. Vale. I després encara hi havia una altra, la reina Maria de Navarra. Diu, aquesta no estava a Navarra. No, aquesta sí que hi era. Home, doncs feu-ho bé, no? Però també molta gent d'aquesta no sabia com es deien, no? Per exemple, si dius Enric d'Aragó, diuen, no, Enric d'Aragó no sabia, era Enric de Trastàmara. O aquests Alfonsos, que ells escrivien Anfós, no, tampoc sabien escriure el seu nom. No entrarem en tot això. Bueno, aquí ens quedava almenys els fills il·legítims. Aviam si sortia algú que es digués Tiburcio i a més poder-lo... Doncs no, els fills il·legítims es deien igual que els fills legítims. És a dir, més Maries, més Leonors, més Enrics. I vinga, anar fent. Llavors, ho mirarem d'una altra manera. De fet, ens acostarem més al compromís de Casp, que és el que ens interessa més. De fet, és el moment que figura, entre cometes, que els castellans entren aquí, a la corona catalano-castellana, perdó, catalano-aragonesa o valenciana, que els valencians també juguen. Hem d'anar un moment al Ducat de Villena perquè també funcionava d'una manera completament a part. És a dir, de fons, el que vull dir és que hi ha nissagues que escapen del control de les corts. En veurem més, no? Actuant en un lloc on políticament és diferent, com és Castella, no? Especialment, a més, Villena, que per situar-lo en el món, ara Villena és Alacant, però tota la part de Villena seria força part de la Manxa actual. No? I això funcionava com un regne a part, i fixeu-vos que està creat per Pere Terç una altra vegada, Pere Terç d'Aragó.
És a dir, totes aquestes coses no venen de Pere Terç, venen del que està darrere de les cortines, que ja obrirem les cortines i l'ensenyaré després. Aquest Don Juan Manuel és el que va escriure això del Conde Lucanor. Aquí també tenim un problema, veus, la Maria de Castella, per exemple, que no era la de Castella, era la que estava a València, no? Llavors tenim, per exemple, aquí un Enric de Terçàmara, que no era de Terçàmara, era d'Aragó. Llavors dius, bueno, seria l'Enric de Villena, no?, l'escriptor. I diu, no era l'Enric de Villena. Però l'Enric de Villena era de Villena, sí, era de Villena, i aquest també era de Villena, però no es deia Enric de Villena. L'Enric de Villena es feia dir marquès de Villena, però deia, no era marquès de Villena. I dedicava la seva obra al marquès de Santillana. I dius, vale, doncs el marquès de Santillana no era marquès. No, el marquès de Santillana sí que era marquès, però el marquès de Villena no. I diu, bueno, deixem-ho estar, perquè és un mal de cap. El que és molt curiós, per això, és que poder l'Alan Ryder, si l'heu llegit, poder sap més del que diu, o té aquest humor anglès, però curiosament, quan el Magnànim es troba amb aquest Enric d'Aragó, o sigui, l'Enric de Sàmara, sempre li deia que no quedi res per escrit. I dius, per què si no escrivia? No, era un altre que escrivia, no? Era l'Enric de Villena. Bé, llavors, ens acostem a Casp, tindríem aquell matrimoni que ja l'hem vist abans, la Leonor, el marquès de Santillana li deia Leonor d'Aragón, però estava equivocat, és Leonor d'Alburquerque. Alburquerque ara fa frontera amb Portugal, de fet és l'últim poble. Els límits de Portugal en aquell temps em sembla que eren molt més cap aquí, però molt i molt més. De fet, aquesta senyora, això és la genealogia dels reis de Portugal. I aquesta senyora hi és en aquesta genealogia, tot i que allà diu que és d'Aragó, no? Els límits aquests, per una guerra que explicaven, no l'explicaré això, però es veu que s'havien instal·lat, segons els castellans, en posicions molt avançades, això hauria sigut el rei Alfons V, molt avançades, i després no se'n van retirar mai. Bueno, és que poder sempre havia estat allà. I aquestes històries d'estremenys que van a Amèrica, poder eren portuguesos que anaven a Amèrica. O que anaven a Portugal i des d'allà anaven a Amèrica, vés a saber, no? Aquesta senyora era filla de Sants d'Alburquerque, i per situar-nos, és també un dels fills d'aquest matrimoni, perquè els Trastàmeres, de fet, van durar molt i molt poc temps. És a dir, si agafem, donem per bo Ferran el Catòlic, un d'aquests 17 Ferrans, hauria durat 100 anys, simplement, no? Llavors, hem parlat del marquès de Santillana, potser us ha cridat l'atenció aquest noi que té un rom aquí. Això és una simbologia també, la trobem en el marquès de Santillana. Aquesta obra realment és esplèndida, la Comedieta de Ponça. Ponça és aquella illa on se suposa que haurien segrestat Alfons el Magnànim. Llavors, el marquès de Santillana ens explica tots aquests fets d'una manera molt i molt intel·ligent, perquè és una delícia llegir-lo si ens sabem situar. Hi ha unes dones vestides de negre que estan preocupades pel fet que Alfons el Magnànim l'haurien comès segrestat. Una d'elles és la seva mare, la Leonor d'Aragón, aquesta que hem vist abans, però llavors aquí les altres no hi és la Maria de Castella, o sigui, la dona del Magnànim, la Maria de Castella que està a València, no hi és. Hi ha la Maria d'Aragó, que és la que està a Castella, i la Maria de Navarra, que està a Navarra. Però la Maria de Castella no. I dius, com? Si és el teu marit, no? Si us fixeu, a les últimes línies diu, descriu l'escut i diu, pues, lector discreto, no ho veig bé aquí, si d'esto algo sientes, recordarte debe su genealogía. Aquí, clar, això, sense saber-ho, vaig haver de comprar el llibre de l'Armand de Fluvià, aviam quina cosa rara hi havia aquí. Sí que ho vaig trobar, Martí de Riquer sí que ja ho havia desxifrat tot, i era precisament aquest rom. El rom, aquest escut és fals, o sigui, ella no podia tenir de cap manera els 4 pals perquè ella no venia d'aquesta família, en tot cas l'altra banda i alguna cosa de Portugal, sobretot Portugal. Però aquest rom de rubí, aquest rom vermell, és una brisura i indica que no és legítima. O sigui que els pares seus no són els que ens pensem que són, no? Per això hi ha el nano aquest amb el rom dient sí, però no. Llavors, curiosament, si anàvem a aquella Leonor de Guzmán, que era la querida que havia tingut tants de fills, doncs resulta que ens podíem entretenir i mirar tots aquests reis i no tenen la brisura, no la tenen.
És a dir, això que diu, pues discreto lector debe recordar su genealogía, aquí hi ha un secret que no ens remet a la Leonor de Guzmán, sinó a una altra banda. Bé, l'altre guanyador, o sigui, que seria el seu marit, el Ferran d'Antequera, seria aquest, el mireu més gros perquè està petit, però aquí que encara està petit, és aquest d'aquí. Doncs el Ferran d'Antequera, el compromís de caps, hi ha unes 1.500 versions de per què va guanyar un i l'altre. Jo n'aportaré una altra, ja que és un joc, no? Aviam qui porta més versions. De fet, encara ara fa uns dies, en el Twitter, hi havia un historiador que se'n reia obertament de que al compromís de cas s'haguessin presentat dones i dius, bueno, jo m'enric de tu perquè elles bé prou que sabien que es podien presentar i no s'hi va presentar una, s'hi van presentar moltes. Una cosa és que un senyor d'ara del segle XXI no sàpiga per què, no? De fet, ja hem vist a les Corts, aquestes dones, evidentment, no haguessin anat mai a les Corts, també no hi tenien cap mena d'interès d'estar-se 3 anys allà dalt de la tarima. Puc imaginar els seus marits dient que no guanyi ella, perquè em tocarà a mi anar a dalt de la tarima. I clar, si és un compte, és millor estar a l'altra banda, a la banda de baix, no has de demanar permís a ningú per anar al lavabo, parles de coses, etc. I no estar allà pel plantat amb les dues banderes. Llavors, riuen de les dones, però en canvi no és l'únic, Ferran d'Antequera, que al·lega una línia femenina. Per mi les legitimitats d'aquestes dinàstiques venien de part de la dona, per molt que diguin el que diguin, venen de part de la dona. Ella, no només perquè ella sap de qui és el fill, sinó per més coses, no? Llavors, la seva línia femenina és interessantíssima, de fet. La mare seria la Leonor d'Aragó, això és a Toledo, la catedral de Toledo, que té la seva família, o sigui, l'ensenya de la seva família, la cara és la catalana, és a dir, que pel fet de marxar a un altre lloc no ho va canviar. Si ens preguntem què hi fa a Castella, ja hem vist que hi ha moltes Eleonors i una en especial tenia un rom, volguem dir, no és la que us penseu, d'acord? No puc dir que sigui aquesta, de cap manera, però coincideix en el temps. En tot cas, llavors, etc. I aquesta, si anem a l'àvia, perquè és el tronc una altra dona, la gran Eleonor de Sicília. És a dir, quan buscàvem a Nàpols aquest interès de l'Alfons el Magnànim d'anar a Nàpols, de fet, el podem situar també amb aquesta senyora. Ella fa un casament polític amb en Pere Terç, precisament, hem tornat a parar allà mateix, no? El Pere Terç, el Pere el Cerimoniós, i ella ho diu obertament, diu, a Sicília volem un rei propi, el que no volem és que ens envieu un nen petit i com mor el pare us l'endueu i porteu un altre nen petit. Volem un rei propi i a més una solució per Nàpols. D'aquesta manera podíem entendre-ho, no? A partir de la Leonor de Sicília, la Leonor d'Aragó, la seva filla, que ja la tenim a Castella, i aquest Ferran d'Antequera, o sigui, Castella en el sentit de fora de les Corts, i el Ferran d'Antequera que diguessin aquesta és l'opció bona. És l'opció que volem per tornar a anar a Nàpols. Direu, i el pobre Jaume d'Urgell, el dissortat? Ara que sabeu el que és una brisura, a casa busqueu, no a la Wikipedia, que allà ho han enganxat escuts a la babalà, sinó el seu escut propi i ho entendreu que potser no era el tronc principal, de fet l'he trobat en una altra banda i molt lluny d'Urgell. Estem en aquest món de Pere Terç, agafem una altra vegada la mare de la Leonor d'Aragó, o sigui, ara anem pujant pel casal de Barcelona cap amunt. Anem a buscar a Jaume el Just i la Blanca d'Anjou, que aquest sí que un va ser rei de Sicília i l'altre de Nàpols, però és la generació següent que es troben sense Nàpols. En aquesta hipòtesi, aquesta generació següent no es van quedar de braços plegats i després apareix un castellà, aquest el magnànim d'allà, Medina del Campo o Madrigal de les Torres, i diu, mira, saps què? Aniré a Nàpols. No, això ha de venir d'aquí perquè eren els d'aquí els que volien anar a Nàpols, no pas els de Medina del Campo. És ben lògic, no? Llavors, la Leonor d'Aragó, els seus germans, tots els van ser reis, és a dir, tenim Pere Terç, el segueix un fill seu, però després no el segueix un net, el segueix un altre fill seu. He posat els noms de l'època, Joan el Descurat, no el caçador, el Descurat, perquè estava pels descosits, no convocava corts, que ja sabem que les corts almenys es finançava amb un donatiu, no li calia. Això segurament venia de la seva senyora, que deien que tenia, va portar aires nous a la cort. Aquesta senyora potser venia de la zona de Flandes, que era un gran centre financer, i potser des d'allà anaven estirant. En tot cas, aquest noi va morir, va caure al cavall, a Foixà, no sé si hi havia testimonis,
Podeu llegir Bernat Metge, El somni, perquè és un llibre excepcional, que ningú us digui què heu de llegir, simplement autor-lector, i sabent aquestes coses, la veritat que és excepcional. En Martí l'Humà és l'últim, en principi, del Casal de Barcelona, així s'ha decidit. A l'època li deien l'eclesiàstic, resulta que només tenia un fill, quan tothom en tenia 15 o 20, ell només en tenia un, se li va morir, per tant aquí es va acabar tot, i vist quina casualitat. Aquesta Margarida de Prades, que seria la següent dona, ens faria anar a un altre món. De fet, aquí buscàvem els tres sàmers, però és una dona interessantíssima també. I sembla com si volguessis inclús matar aquesta línia, però de fet, el Casal de Barcelona no mor. O sigui, hi ha la germana. Amb les germanes continua tot. No? Una cosa és que mori l'eclesiàstic, l'altra, sense fills, la Leonor bé, però que els va tenir. No? Fem el salt perquè ens saltem la generació de Pere Terç per anar fins a Jaume el Just i la banca d'Anjou. Aquest és el gran casament, en el sentit de que el Pere el Gran, que és el pare de Jaume el Just, és el que entra a Sicília. Un cop estan a Sicília es troben una reina sola a Nàpols, que és exactament el mateix esquema que es trobarà al Magnànim. És a dir, ell, quan es planta a Sicília, a Nàpols hi ha una reina sola, la Joana Durazzo, o Duraz. És el mateix esquema, en aquest cas no s'hi van casar, però tens molt de temps, després d'haver perdut Nàpols, de veure què és el que havia fallat. De fet, en tots aquests personatges que he anat dient, si ho veiem des d'aquest punt de vista, veiem com han anat treballant. Per exemple, si la generació següent a Jaume el Just, que tenim Alfons el Benigne, i aquest personatge tapat, que ara sortirà, el gran assessor de Pere Terç, si anaven a les corts i els deien, i de fet els van dir, a Nàpols no hi anireu, una cosa és comerciar i l'altra és engegar tota una maquinària de guerra amb els perills que comportava. Però si anem al temps de Pere el Gran, just quan posa un peu a Sicília van baixar tots els francesos. No? A Girona encara ho celebrem, ara mateix ha sigut Sant Narcís, que és precisament el que d'aquell temps, vaja. I si, per exemple, llegiu d'en Zingolani, que fa una descripció minuciosa d'aquella batalla, a Girona simplement es van salvar per la campana. És a dir, van donar l'ordre, un dels detalls, no? A la gent de Girona que dormissin de dia i fessin soroll a la nit, per no deixar dormir els soldats francesos. Imagina't, això és arribar a l'extrem, no? Dèiem què més podem fer esperant que arribés l'exèrcit que el portava Roger de Llúria. Doncs clar, després el Roger de Llúria no hi és, hi ha Roger de Flor que està fent allà espantant els bizantins, per tant no te podies arriscar a muntar una maquinària de guerra que és caríssima, anar a Nàpols i que et torni a baixar els francesos i que no t'ajudi ningú, no? Per tant, això s'havia de treballar a poc a poc. Per exemple, aquell Enric II de Castella el tenim amb molt bones relacions amb França, però molt. Els ajuda, per exemple, la Rochelle era una mica, feien el que volien, ells van allà, ja us ajudo jo, és a dir, has de vigilar el front de dalt, el francès, has de finançar-te, perquè aquesta gent va tenir una capacitat extraordinària de finançar-se, ja no només amb l'impost del bovatge, que hem dit abans. Quan Enric II serà rei de Castella, van fer un tractat del Massant i Enric II li va donar 180.000 florins a Pere Terç, que ja diran el que vulguin, però és per els serveis prestats. Gràcies al Pere Terç, l'altre serà rei d'allà, no? Llavors, amb això que hem dit, aquest esquema just, és Jaume el Just i el Banca d'en Just, exactament igual que el del Magnànim i una senyora sola. Aquesta senyora sola, ara, per exemple, llegia aquell llibre d'Embrugada de Sarrià de Ter, el vaig plegar just aquí, també l'Alan Ryder ho diu, és una mica més, això seria Nàpols després, però el que volia és que es veiés el castell aquell. Però diu que aquesta Joana Duraz és una senyora inestable, que no es mereixia regnar, i a més que anava amb homes. Imagina't, jo he estat moltes vegades a Sarrià de Ter i les dones d'allà, la majoria, van amb homes, no? Perquè és una cosa estranya que escriguis des d'allà i vegis això, no? De fet, aquests homes, la seva funció era de defensar el territori, que és el que dèiem abans, hem vist una piràmide política, i allà el rei és el que ha de fer la funció més difícil, anar a les corts, defensar el territori, mentre la dona fa altres funcions. I en el cas de la Joana Duraz ho veiem molt clar. En el sentit que diuen que va voler nomenar fill predilecte, fill propi, adoptiu, a Alfons el Magnànim, en el sentit seràs el meu hereu, i després es va desdir i li va dir a l'Anjou, seràs el meu hereu, per dir, és una senyora, veus, no sabia regnar, perquè es canviava d'idea. Però ara mirem-la amb ella. Ella, allà dalt del castell, veient tota l'abadia de Nàpols i els dos grans galls del galliner
un en una illa, el Sant Just, i l'altre a l'altra illa, el Magnànim. I què feien? No tenien prou diners per lluitar i es anaven vigilant. I de cop deia, ostres, m'ha vist, anem a l'altra illa, pa, pa, pa. I ell ho veia des d'allà dalt. És a dir, que tenia l'abadia protegida, gratis, no? I a més no tenia ningú a casa seva que li digués les coses com s'havien de fer. Per tant, l'estratègia d'aquesta senyora era un 10, no? És un 10. Perquè si estires i no, has d'anar amb el Magnànim, llavors es veu diferent, no? Una cosa del penalti. Bé, l'home, a darrere de tot això, que fins ara no l'havia parlat, havíem vist el Pere Terç, podíem continuar amb Pere Terç, però a darrere hi ha el seu tiet, Pere d'Aragó i d'Anjou. És precisament el que es troba que han perdut Nàpols. Ramon Muntaner li deia així, el molt graciós i savi senyor. Aquest senyor va ser assessor del seu germà, que era el rei, o sigui, el que li tocaven a les Corts, que faci, mentrestant Pere d'Aragó tenia altres coses a fer. Va ser el gran assessor de Pere el Cerimoniós, el seu nebot, inclús va escriure tot un llibre en llatí amb totes les instruccions de com havia de regnar, que tots dos es diguessin Pere d'Aragó, en vez de saber si hi ha també alguna confusió, que a vegades s'hagi llegit Pere d'Aragó i s'hagi pensat que era un i era l'altre. Aquest senyor, us ho podeu entretenir, no és que hi hagi molta cosa escrita, els italians s'han preocupat més. Aquest llibre ja l'havien fet i el van tornar a refer amb un casament desproporcionat entre un infant, el Pere d'Aragó i Anjou, amb la Joana de Foix, això a Castelló d'Empúries. Es va haver de refer perquè després aquest Joel Colomer encara va trobar més documentació que encara era més fastuosa del que es pensaven. La Joana de Foix, la tenim... Els Foix també estan fora de les Corts, o sigui, ells venien aquí i s'anaven a l'altra banda del Pirineu i diuen, no pots dir el que puc fer, no? Jugaven a totes bandes, trobem poder, inclús a Anglaterra com a Fox, els trobem a París també, però també hi ha els Artois, o en Picard seria artuès. Aquests eren de Flandes, és a dir, precisament el gran centre financer. La facilitat que tenien aquesta gent, aquests de fer diners, també la podien anar a buscar per aquí. Els centres financers de Flandes, a través d'aquest casament, o de Joan el Descurat amb la Violant de Bar, que també vindria d'allà de Flandes. Aquest senyor era comte d'Empúries. Empúries, perquè veieu la facilitat de fer diners, doncs es va vendre el castell, però no se'l va vendre tot, el va vendre per trossets. Allà, si aneu a Castelló, hi ha una plaça i diríeu, era un castell molt petit. No, és que es va vendre carrers, no una peça, sinó en peces artesans, no? Així podies fer més claix. Era per pagar el casament. No, va fer un castell nou i això havia de ser una catedral, i això era una idea seva, a més. Al final no va sortir, però fixeu-vos l'empenta, no? És una persona que diu, mira, no tinc diners, a l'església que teniu ja va bé, no? No, fem una catedral, fem un castell nou. El que va passar és que el seu germà, era a Prades, en Ramon Berenguer d'Aragó i d'Anjou, doncs allà van trobar plata. Plata. Llavors van fer una permuta i se'n va anar a administrar la plata d'allà. Tot un personatge. En el sentit que aquest és el que veiem allà darrere, és el meu gran sospitós d'haver armat tota aquesta trama. De fet, si agafem el Magnànim, tornem-hi, en principi no sabia de la seva família, sí creiem aquestes històries castellanes de les Trastàmeres. Allà a Nàpols tenien un llibre on anaven posant tots els escuts de la gent que anava passant per allà. De fet, van comprar un llibre amb moltes pàgines, perquè tothom que arribava allà després havia de marxar. Quan li va tocar el Magnànim, en aquell llibre van fer aquesta pàgina on veiem que té el casal de Barcelona, o sigui, de la seva família, no de Catalunya, de la seva família. I això no és usurpat. En el sentit, hem guanyat el compromís de cas, doncs ara agafem els símbols d'aquella altra gent. No. Això és la seva família. Això és molt important. Per exemple, tenim també els Ruiz de Corella, en aquest cas Pere Roig, aquí li diuen, de Corella, protonotari apostòlic, de Xàtiva, i tal, i aquest sí que té l'escut dels Ruiz de Corella. Era a Nàpols i no tenia pas l'escut de Nàpols, o de la seva família, igual que l'altre, igual que Alfons el Magnànim. Per tant, en aquest sentit, sabria greu que si Pere d'Aragó i Anjou havia tramat tot això i més, és una xerrada més curta, que ningú de la seva sang n'hagués tret profit, que n'hagués tret profit un senyor de Medina del Campo. És clar que si mirem la relació dels que segueixen a Pere d'Aragó i d'Anjou, a ell, no pas al Cerimoniós, tenim Alfons el Vell,
aquest ja el tenim a Gandia, tenen relacions amb Prades, ja arriba a Ribagorça, etc. Alfons el Vell també el tenim a Villena, no? Que és aquest, diguem-ne, estat que queda també a part de tothom, a part de Castella, a part de València, a part de tots, on allà poden tramar les coses. Llavors hi hauria Alfons el Jove. Alfons el Jove, en principi, era un pobre desgraciat, perquè aquest senyor es va casar, us en recordeu, amb la Maria de Navarra. No? Doncs la Maria de Navarra, els seus pares eren reis, i aquí tenim els Foix, els Artois i tot això, no? Els seus germans eren reis. I ella doncs, va agafar un mal partit, perquè quan agafa Alfons el Jove, resulta que Gandia passa a ser del rei. Perdona, Maria, hem perdut Gandia. I Villena, no, Villena ja no és com abans, no? I bueno, ho va perdent tot. Per exemple, Castelló d'Empúries, perquè... No, Castelló d'Empúries és el magnànim, també. Si tot això va anar a passar al magnànim, no? La Maria de Navarra se'n van tornar plorant a casa seva? Potser no. Mirem Alfons el Jove perquè la tenim això, casada amb la Maria de Navarra, el duc de Gandia, comte d'Empúries, etc. Però si anem mirant tot, per exemple, es va presentar el compromís de Casp, Alfons el Jove. De fet, es va presentar el seu pare, però es va morir. Alfons el Jove va treure 0 punts, 0 vots, com les flamenques d'Eurovisió, un desastre. Però després el veurem lluitant contra l'Urgell, o sigui, el que hauria perdut. Dius, era un antiurgellista? No ho era gens de cap manera. De fet, ningú era antiurgellista. En tot cas, anti aquella persona en concret. Aquest senyor el tenim sense cap fill, és de bé curiós. Era fill de Violant Eiximenis d'Arenós, al tanto amb aquest Eiximenis, perquè tenim Eiximen Pere Ruiz de Corella i Santa Coloma, no sé si falten més cognoms, que és el que va portar a Ferran de Nàpols a Nàpols, a Alfons el Magnànim, el va cridar, mira, que aquest és fill teu. Mira, pam, i li va donar. Aquí, en aquest supòsit, hi ha més coses que coincideixen. Alfons el Jove seria Alfons el Magnànim. Amb tot això que he dit i més. Per exemple, el Magnànim mai va renunciar al comtat d'Empúries, tot i que estava a Nàpols. Li deien, no, el comtat d'Empúries és meu, evidentment, era del seu avi. Això que he dit, el ducat de Gandia va passar a ser del rei, clar, ja ho era, com Alfons el Jove, Alfons el Magnànim. La lluita contra el comte d'Urgell, el Magnànim, o sigui, de les dues filles del comte d'Urgell, que eren 2 o 3, bueno, 2, una serà reina de Portugal, poca broma, i l'altra va anar a buscar el Magnànim i el Magnànim la va fer princesa de Salern. De manera que l'home d'allà de Salern va dir, doncs jo soc el príncep. I no, ella és la princesa i tu ets el comte. Vull dir que l'urgellisme va continuar d'aquesta manera. Bé, de fet, aquesta és la hipòtesi que us volia plantejar i si teniu cap pregunta ja m'ho direu.